aquesta és la segona activitat que tenim en aquest cicle Jesús Moncada, que va començar el dilluns al centre de lectura i que van fer doncs, aquesta lectura en veu alta, que va ser un molt bon complement, perquè doncs, bé, a vegades diem potser primer la part teòrica, la part, no sé, però trobo que també està molt bé començar amb la matèria ja, no? Sentint d'una manera tan excel·lentment llegint els textos, doncs és alguna cosa que també t'engresca, no? I t'encoratja a tenir a seguir enfrontar-te amb l'obra per tu mateix, no? Vull dir que és una bona ajuda i va ser una bona manera d'haver començat. Nosaltres ens vam, així que ens vam trobar amb la Montse del Centre per acordar una mica com faríem aquest cicle. De seguida vam tindre clar que ells, evidentment, havien de fer una lectura en veu alta. I amb l'enxerrada també, ràpidament, nosaltres, des d'aquí la biblioteca, vam pensar que el que havíem de fer era pensar en algú, primer, que hagués llegit Moncada, que l'agradés Moncada, que fos un autor que, servís com a lector, i la segona, que fos un bon comunicador o bon transmissor dels coneixements o de que li arribava a ell d'aquesta lectura, no? I amb això vam veure que claríssimament el perfil de la Núria s'hi escaia molt, perquè en múltiples situacions que hem tingut ocasió de parlar-hi, doncs veus que té un lector, és un autor que li agrada molt. Vull dir, per tant, no hauria de fer cap sobreesforç, sinó que les coses d'aquella tal com ho transmet, em semblava que era ja prou interessant perquè ens ho fes arribar, no? I la segona part, una persona, doncs ella és professora a l'Institut Gaudí, de literatura catalana, de llengua catalana, és una persona molt avesada en l'àmbit de la docència i en, en com fer arribar bé el missatge dels autors, no? La selecció de les perles que venen dels textos, i vam pensar doncs, que el perfil ideal per a poder fer això. Ens ho ha posat molt bé, sempre molt fàcil, sabem que a més a més ho ha acabat de treballar molt, i aquí veieu que s'ha vingut ben documentada, que són seus, eh? Els llibres, vull dir que a part de fer recerca a la biblioteca, doncs també ella mateixa tenia els seus propis llibres, i des d'en segur que serà, ens acabarà de reunir una mica de l'esquadra d'aquesta figura. Pensem que el sentit que té aquest cicle amb els 30 anys de la publicació de Camí de Sirga, doncs té el sentit de que hi hagi, no? Que ens desvetlli, que ens piqui, que aquest, qui no ho hem fet encara, doncs a enfrontar-nos a la seva obra. Per rematar el cicle tenim la sortida del dissabte, no sé si serem tots els que som ara aquí o hi podrà algú més, crec que encara ens podríem aportar algú més si algú a l'última hora tingués ganes de fer-ho, que la inscripció és al centre de lectura, a la secretaria del centre de lectura, i sí, penso que encara hi hauria algun lloc, i serà un sol tancar el cicle aquest amb la sortida en quinança. Doncs espero que us agradi, gràcies Núria de la feina feta, gràcies a vosaltres de ser. Molt bé, doncs jo vull fer-vos una miqueta un acostament a Jesús Moncada per animar-vos a llegir-lo, perquè realment no té pèrdua. Aquí tenim la seva obra, no és extensíssima, ja ho veiem. Tres reculls de narracions curtes i tres novel·les, d'acord? Camí de Sirga, La galeria de les estàtues i Estremí de memòria. Aquests són els sis llibres doncs, que ell va publicar i després l'últim és aquest, Cabòries estivals, que li han publicat fent un recull de tots els articles i les narracions que han anat sortint en diferents revistes. Ja veieu doncs, que per ser una obra que es va escriure al llarg de 30 anys no és extensíssima. I això és fruit de com està elaborada. És d'una construcció molt lenta, però alhora també molt acurada, molt rica i planíssima de matisos. I Jesús Moncada, ell mateix deia, jo no sóc un fabricant de llibres, i això que treballava en un editorial amb el Pere Calders. Deia, jo no sóc un fabricant de llibres, jo fins que una narració no està ben arrodonida i acabada i no comunico el que vull comunicar, no la dono per bona. I d'aquesta manera doncs, ens trobem davant d'un perfeccionista nat. Ell feia seves les paraules de Salvador Dalí, que deia, no tingueu por de la perfecció, que no hi arribareu mai, però ell hi insistia. I si amb alguna obra podeu arribar a gaudir d'aquesta paraula ben trobada i perfecta, és amb les narracions i les novel·les
de Jesús Moncada, perquè és una narració que t'atrapa, que et sedueix, que t'hi submergeixes i quedes embadalit. Jo ja veieu que en sóc una fan, eh? I què triem, doncs? Triem les narracions, triem la novel·la. Jo us recomano que no us deixeu perdre res. Tota lectura té el seu moment i té el seu lector. Però jo me centraré sobretot en les narracions curtes, perquè és de formació professional, ja ho sé, però amb aquesta dèria que tinc de buscar conte, de buscar literatura que pugui arribar als meus alumnes, doncs jo sempre he anat buscant contes, sóc una buscadora de contes perfectes i de contes que llueixin tota la literatura que tenen, nata, i sempre n'estic buscant. I llavors en el Jesús Moncada hi he trobat una font de recursos inexhauribles, perquè és perfecta. Sí que moltes vegades, és veritat, els contes són llargs i per portar en una aula més d'una fotocòpia no cal perquè s'hi perden o del que es tracta és de donar-los el caramelet de narració perfecta i que els hi agradi. Però la feinada és veure què retalles i què no poses, perquè tot és molt ben fet. Doncs jo aquesta xerrada sobretot em basaré en les narracions curtes. Explicaré sobretot tècniques i qualitats d'aquestes narracions curtes i deixaré una mica de banda la novel·la sense cap ànim de desmereixer-la, perquè aquests dies que hi he anat fullejant he pensat que havia de trobar el moment de tornar-les a rellegir perquè són genials. Molt bé, el conte sempre ha estat també la Ventafocs, per això també he triat fer la xerrada del conte, perquè molts crítics sempre l'han menystingut, la narració curta, considerant-la un gènere menor. I això no és cert, perquè un conte demana una concentració de recursos que són igual que la que pugui demanar una bona novel·la. Penseu que molts crítics, quan va sortir Camí de Sirga, aquestes dues novel·les les van considerar doncs, que eren com enjugassaments o eren un mer exercici previ per fer la gran obra. Sí, Camí de Sirga és genial i ja en parlarem una miqueta també, però aquests dos reculls són també prou bons. I ho vam poder constatar el dilluns amb les lectures que em vau fer, que ho deixaven ben clar. De fet, quan a les lectures de batxillerat van posar el cafè de la granota, bé, jo vaig treure faves d'olla perquè era l'ocasió perfecta per fer arribar als alumnes de batxillerat que sempre van molt, molt apretats de matèria, però com era lectura obligatòria, doncs van poder-ne gaudir i va ser un bon reconeixement per Jesús Moncada. No sé per què l'han tornat a treure, perquè només va durar un parell d'anys. Molt bé, doncs centrem-nos en aquests contes. Els contes de Jesús Moncada són com els dels bons narradors, s'assemblen molt als de Pere Calders i t'impacten com un cop de massa, com amb algunes crítiques deien, perquè d'una anècdota mínima tenen el poder de suggerir un món que va molt més lluny. De tota manera, tot i que el Pere Calders va ser una influència molt important amb Jesús Moncada i a més va ser el seu mestre de català, perquè no perdem de vista que era una persona nascuda l'any 41 que va tenir una formació de postguerra i a sobre a l'Aragó, doncs no tenia gens de formació en català. Penseu que la primera vegada que se'n va donar que es podia fer literatura en català
va ser quan ja tenia més de 20 anys en una llibreria a Lleida, que va descobrir que doncs hi ha llibres que estan escrits en català, hi ha traduccions en català d'obres clàssiques, és a dir, que és una persona que té molt de mèrit doncs, que hagi arribat a ser un dels grans narradors del segle XX del català. Molt bé, doncs, tot i que té molta influència de Pere Calders, també té una veu molt pròpia i no es pot deslligar de l'antic poble de Mequinensa, el poble anegat per les aigües del pantà de Riba-roja. En aquest personatges, anècdotes i tot el món literari es construeix al voltant d'aquest pantà. Però no perdem de vista que ell, tot i que el mateix Calders deia que el veia com el pròleg concretament diu, una de les causes, potser la més poderosa, que l'incitaren Montcada a escriure és que volia rescatar amb la paraula alguna cosa molt entranyable que li prenien i deixar-ne constància escrita perquè no es perdés del tot. Tot i que molts han interpretat que aquest món perdut era l'origen de la vocació d'escriptor d'en Jesús Montcada, tampoc no s'ha de donar tota la importància en aquest món perdut. No deixa de ser un mite literari. Tot escriptor escriu d'allò que coneix i ell, la seva infantesa, està lligat a aquest món que era de molt de moviment, perquè era un riu navegable, amb miners, amb aquest trànsit fluvial, i que era molt ric i amb molt de dinamisme. És clar que havia d'escriure sobre això, però ell sempre ha reivindicat la seva condició d'escriptor, de narrador. Ell no té cap intenció de fixar a nivell històric la història de Mequinensa. Ell és un narrador d'històries. I converteix aquest món de Mequinensa en mite literari. I així és com passa de local i de local i particular a general i universal la seva literatura. No perdem de vista que Camí de Sergas està traduïda a una vintena d'idiomes. Per tant, és aconseguit el mateix que han aconseguit altres escriptors com Vilallonga en Bearn o Cinera el món de la infantesa d'abans de la guerra d'Espriu amb Cinera. Doncs bé, un cop fixat quin és el seu mite, quin és el seu tema literari, no perdem de vista doncs, que per damunt de tot és escriptor i és un bon narrador. Anem per el primer recull de narracions, les històries de la mà esquerra. Aquest recull és un compendi de contes que havia escrit, alguns contes els havia ja publicat, els havia presentat a concursos i és el recull que és més heterogeni. També és el que s'assembla més als contes a Pere Calders. De fet, havien treballat amb una impremta tots dos, us ho imagineu? Tots dos tan irònics i tan sarcàstics, treballant un de cap i l'altre de subordinat. Allí n'hi devia haver per llogar cadires. El fet és que en aquests contes veiem com l'insòlit entra en la quotidianitat i com aquest món més calderià de les coses irreals es va presentant amb més d'un conte, d'acord? El conte que vau llegir vosaltres d'aquest recull potser és dels únics, junt a aquest,
el conte del tramviaire. La història dels dies senars són els tres únics que no se situen a Mequinensa, la resta se situa a Mequinensa. I en molts doncs és això, que són històries que en recorden, per exemple, aquell conte que després també es va interpretar en Taviana del principi de la saviesa d'aquell senyor, d'aquell senyor ric que tenia un jardí i que hi troba una mà. Doncs a Montcada no trobem una mà, però trobem un cap guillotinat a l'època de la Revolució Francesa, que pica l'ullet al protagonista i el fa i el convenç doncs, de que el prengui cap a casa, que el compri i el prengui cap a casa. Per tant, hi ha alguns contes que ens recorden aquest món calderià. Però el narrador moltes vegades no li cal. La veu de Montcada començarà ja a veure's amb altres contes que l'insòlit no és el protagonista, sinó que l'humor neix d'aquest caricaturitzar un personatge típic, una caricatura típica, i de posar-lo en contrast en situacions atípiques. I així trobem que les veritables anècdotes doncs, es van transcorrent a través de la llengua, perquè aquest humor també s'expressa amb la llengua i amb aquest encert. Per exemple, he anat triant alguns fragments perquè penso que més que jo, qui ha de parlar és ell per convèncer-vos que realment no té pèrdua cap dels contes d'en Montcada. Per exemple, a Revenja per un difunt, que tenim una cursa de llaüts, un cop els dos protagonistes de la cursa són morts, doncs aquest absurd o aquest fet irreal permet una conversa de cafè que realment jo trobo que és on hi ha la literatura. Quan en Montcada es posa a fer a imitar la llengua oral és quan excel·leix, trobo jo. I els membres d'aquesta tertúlia de cafè comenten el següent. Diu: doncs a mi em sembla una gran bestiesa escalletjar Silluer. Quin profit en trauran ara? Profit? No em volia sentir d'altre. Pagès havia de ser. El Silluer dels collons, per ficar cullerada. Què cony saben els pagesos de les coses de navegar? Si només veuen que bancals i no somien altra cosa que els diners que trauran de la collita per amagar-los sota la rajola. Duro que enganxen, duro que no torna a veure el sol. On Déu qui va pastar el món, ja va fer ben fet de deixar-nos el riu als llauters, que si arriba a posar a mans dels pagesos el fan malbé en 4 dies. Com podia entendre aquella bajoca freda que es passava el dia llaura que llaura i que s'espantava pel calabruixó, l'oncle Peris, que se'n va anar a parir-lo a la sama d'un llaüt. I així, aquest discurs molt d'estil del nostre autor, que combina el diàleg directe amb el pensament dels personatges, doncs va confegint aquest discurs oral, perquè no deixa de ser una convenció, bé, és fictici, perquè realment
els llauters, m'imagino que els llauters de les Terres de l'Ebre i menys els de Mequinensa parlen així, perquè després ja veurem com està confegida la llengua, però ell troba l'encert a la tria de les paraules i ens fa una bona literatura. La versemblança serà la que dominarà els contes dels altres dos reculls. En aquest també n'hi ha algun que ja ens avança aquests contes, doncs, que intenten, doncs, posar-se en el món més real. Però la manera de fer contes és el mateix, tornes a caricaturitzar els personatges per posar-los en contrast amb una situació que no els és pròpia. I així ens trobem amb uns vellets que han descobert que era el negre, un senyor del poble que va a Barcelona, ha descobert que era un aboat i els explica que es fa tot el que s'hi fa, i aquells pobres vellets fan càbales a veure si hi poden ser. Fixeu-vos la conversa. I es va despullar del tot, de pèl a pèl. Només es va quedar amb unes calces petitones, però ensenyava el melic i les anques. Tenia la cuixa ferma i una pell. El negre ja no hi ve de cap ull. No us dic que si la noia es arriba a treure les calces allò s'acaba, però es veu que tenen manat que no es despullin del tot. És el que jo dic, que n'hi ha un fum, que si la noia es vol quedar com el dia que va néixer, no és ben bé seu tot el que té, i si ho vol ensenyar, què? El negre diu que això de les calces és cosa del govern. Tanmateix, jo ficaria la mà al foc i no em cremaria, que és per culpa del bisbe. Es veu d'una hora lluny, va reblar el Segarra. Els joves encara no saben amb qui juguen. D'això que fa la noia se'n diu estripís. Va afegir amb alibars amb suficiència. Es veu que l'estranger ho fan sovint. Els vellets van emmudir, encauats amb les seves cabòries. Va ser alibars qui va trencar el silenci al cap d'una estona. Però ho va mullar. Els altres el van mirar amb inquietud. S'havia posat dempeus i els ulls li lluïen d'una manera estranya. No em mireu com si fos boig, que el que sóc és una somera, com el mateix que vosaltres. La mar salada. A Barcelona passen aquestes coses i nosaltres ens estem aquí igual que una colla de papets. Qualsevol dia ens morirem i adeu-siau. El que hem de fer és aprofitar el temps i anar a veure aquesta noia rossa. Què diríeu si un dia d'aquests fotéssim tots plegats al camp a Barcelona, eh? No us agradaria veure això de les tripis? Doncs aquesta és una manera de relatar que juga amb la caricatura, però amb un to d'una tendresa absoluta, igual que la tendresa que mostra la carta del Miquel Garrigues, la senyora mor, carta de Miquel Garrigues, que també és el mateix sistema i també la mateixa tendresa que pot tenir el relatar els fets de l'assentament comptable que vau llegir. És aquest to tan dolcet que es torna bastant més punyent quan vol criticar fets com la vanaglòria, que ens surt quan relata el pensament d'un senyor que s'autoatorga el pes, el gran pes de donar una categoria als funerals. Fixeu-vos a Delfins com se n'enriu.
Avui he estat magnífic. Bé, el que es diu bé ho estic sempre. De vegades, però sense que puguis esclarir la raó, tot s'encistella d'una manera especial i les coses ixen rodones. Avui ha estat una d'aquestes ocasions. He lligat un condol aplomat, senyorívol, impecable. Totes les mirades, especialment les de les bandes de les dones, es clavaven en mi, mentre avançava fins a les grades de l'altar major, al peu del qual hi havia un túmul voltat de canelobres, i girava després, amb la meva elegància natural, cap a l'esquerra, a fi de dirigir-me al banc dels davanters en els quals es trobaven els familiars de Constantí Cirera. M'hauria agradat veure'm per un forat mentre donava la mà als components de dol amb un gest d'aflicció profunda però continguda. Aquest senyor no pot dormir les nits pensant qui el substituirà perquè va fent una anàlisi de tots els que l'envolten i ningú té la seva categoria. Aquests riures del mort i del qui el vetlla, però es mostren molt més beligerant en el moment que carrega contra els poderosos. Llavors ja no és ironia punyent, sinó que és sàtira descarnada. No té pèrdua, amor fatal amb de Covid supí, d'acord? Que el pobre Fenolleda queda ben retratat. Fixeu-vos que sempre és el pensament del intenta fer soliloquis, que és relatar doncs, el pensament del personatge. Fenolleda, vestint només amb mitjons i camisa i sense corbata, si el veiés la Natàlia, la minyona de confiança de la casa, la que l'havia criat i l'estimava amb bogeria, igual que un fill, el senyor Gervasi Fenolleda gemegà, i si el veia la seva dona, la Júlia, filla de Júlia Figueres, lignit del Segre SL, aquell model de castedat. Quina cara faria aquella santa, aquell espill de puresa. Ai no, Gervasi, que ha fet una promesa. Gervasi, per favor, respectem la Quaresma. Gervasi, fes-me el favor de ser més espiritual, domina els teus baixos instints i ofereix el teu sacrifici per la conversió de Rússia. Què pensaria davant d'aquell espectacle? El gemec que el Gervasi Fenolleda dedicà a la seva dona fou més profund que el que havia mullat per la vella Natàlia. Però clar, la intel·ligència narrativa de Montcada contrasta aquest pensament i l'enllaça amb el pensament de la Natàlia, que el narrador omniscient es farà venir bé per contrastar-ho. I el tenim a continuació, és clar. El bleda, el totxo, l'enze del Gervasi, com ella l'anomenava en privat, perquè l'opinió sobre l'últim llinatge era més aviat negativa. Aquella mostela se li podia retreure molts defectes, la seva xafarderia, la seva inexhaurible gerrameca, les seves lladreries. Ara bé, el que no se li podia negar era el seu coneixement enciclopèdic d'uns quants Fenolledes mascles, coneixement adquirit a través dels diversos representants de la dinastia que havien desfilat pel seu llit acollidor. Qui podia reconèixer aquell pixafreda tímid dominat per la missaire de la seva dona, l'empremta del seu pare, el Silveri Fenolleda, que als 70 anys, dos abans de la seva mort, encara era més pinxo que un gall i no en deixava cap per verda. I és clar, dins de la sàtira dels poderosos, no podia faltar la carregada contra la benemèrita. Llegiu complet el conte, que no té pèrdua. Un enigma i tres tricornis. És genial. Però, si volem mirar una miqueta aquest fer del Montcada tan intel·ligent, fixeu-vos en la introducció de quants membres hi havia a la benemèrita de Mequinensa.
Les forces de l'ordre reberen de les altres jerarquies de la capital instruccions peremptòries i severes d'abocar-hi tot el seu pes. Per tal que el lector tingui una idea precisa del que això significava, el cronista vol aclarir que llavors, a principi dels 60, el pes net de les citades forces de guarnició de la vila, segons que es desprèn de les complicades i laborioses requestes, excedia de bon tros la mitja tona, distribuïda entre 7 guàrdies civils de manera més aviat poc equitativa, ja que comprenia una gamma que oscil·lava entre els 98 quilos panxuts, suorosos i esbufegadors de Don Hermógenes Martínez, sergent comandant del post, i els 44 escanyolits, però ferrenys i delirosos descens del guàrdia Epifanio Torrijos, més conegut com la Broca. I encara que mitja tona llarga no era un pes ni massa espectacular ni excessivament aclaparador, cal admetre que proveït amb la quantitat reglamentària d'armes i municions que li pertocaven, no deixava de produir un cert efecte als habitants d'una vila tan plàcida, riallera i calmosa com ara la nostra. Doncs aquí veiem una mostra del segon recull del Cafè de la Granota. Al Cafè de la Granota no tots són parlaments de soliloquis epistolars ni soliloquis de diferents personatges, sinó que, dient-se el Cafè de la Granota, el que intenta recollir també són anècdotes del col·lectiu. I moltes vegades són en forma de crònica, i una crònica que pretén ser molt precisa, jugant així també amb aquest recurs literari de buscar informadors i que tinguin la veu i també anar sumant aquestes veus del col·lectiu i fent el conte. Anem pel el tercer recull de contes, Les calaveres atònites. Aquest recull és tan homogeni o més que... Bé, de fet, hi ha gent que encara el veu més homogeni que el Cafè de la Granota, i segurament ho és, perquè disposa d'un pròleg i d'un epíleg. En el pròleg és el secretari que explica com ha fet cap a la vila de Mequinensa i quines vicissituds ha passat per arribar-hi. I en l'epíleg serà el mateix jutge, el senyor Crònides, fixeu-vos amb el nom, també ja és com una derivació de crònica, que parlarà a l'antic secretari, i perquè ja no és a Mequinensa, el Mallol, i li explicarà com és el nou secretari, el poc joc que dona, i li demanarà que hi torni perquè s'ho havien passat molt bé. Entremig hi ha tot de peticions dels diferents vilatans que els hi demanen ara amb un altre, o també a tercers en relació amb ells, perquè el jutge Crònides doncs els doni, bé, els faci alguna gestió al jutjat, d'acord? Dilluns, altre cop, vam poder gaudir de l'assentament comptable, que és un conte doncs, que la petició és ben curiosa, és a dir, que un jutge arribi a comptar grans d'arròs no deixa de ser ben xocant. Però n'hi podríem trobar d'altres que també donen aquests matisos de la llengua oral, i perquè són tot gairebé intervencions directes dels diferents personatges. Jo n'he triat un que és d'una
d'una persona que va demanar, bé, ja veureu què li demana, però que tracta el tema dels cementiris i de la mort, que és també és un tema molt recurrent en l'obra de Montcada. La mort és sempre present com una part de la vida i tractada amb molt d'humor, que li treu molt de ferro i li dona molt de joc, d'acord? Fixeu-vos, bec una mica d'aigua, com va? Potser esteu una miqueta malats ja. S'imagina les riallades dels heretges de la tertúlia del Cafè del Moll, els de la impremta de l'Arnau de Roda, sebollits 3 o 4 metres més amunt dels nostres difunts i mirant-se'ls de dalt a baix. Els avantpassats se'ns moriran de vergonya. Pensaran, amb raó, que hem estat uns babaus. I que, si això passa al cementiri, és perquè ja passa la vila. I si passa la vila és perquè Mequinensa està farcida de rojos. I les coses no se'ns han escapat de les mans sense adonar-nos-en. Saps què penso? Sap què penso? Que potser vam guanyar la guerra a la resta del país, però que aquí la vam perdre. I és el que he vingut a denunciar. Per això, l'Arterós del Crònides, digui-li, però, que tard o d'hora l'enxamparé i l'obligaré a tirar endavant la denúncia perquè arribi el mateix Franco i que vingui amb les tropes a posar en senda aquesta trepa de revolucionaris. Aquest jutge del dimoni ho farà, mal que sigui força de bastonades. Doncs sí, el recull és molt homogeni, però tampoc no cal veure'l com una novel·la, com molts l'han volgut veure, perquè té tota la idiosincràsia, tota l'estructura dels contes anteriorment vistos. I el fet de ser novel·la tampoc no li dona una categoria superior. Els bons contes, si estan ben fets, són també obres literàries que són mereixedores de ser llegides i ens poden donar estones molt plaents. Molt bé, les novel·les. Això ja és, de més, ja demana més estudi. Eh? Jo només us diria de les novel·les que Camí de Sirga és genial. Jo recordo quan la vaig llegir, que devia ser l'any que va... poc després... No, devia ser més tard que el vaig llegir, però era quan estava estudiant la carrera, que precisament vaig fer un treball de Jesús Montcada i vaig fer entrevista, em va signar el llibre, era genial amb tot, ens feia dibuixets, bueno, feia dibuixets a les dedicatòries i era molt cunyero perquè per exemple aquí em diu de part del barbut de la fotografia i del cocodril de l'Ebre, i recordo que quan vaig trucar-lo per veure si el podia anar a entrevistar em va dir això, diu, soc a caçar cocodrils per l'Ebre, si necessita res deixa el missatge, és a dir que era divertit amb tot. Doncs bé, aquesta genialitat de Camí de Sirga es veu amb tot. L'estructura està pensadíssima. Ell explicava que havia fet 6 versions de Camí de Sirga. Per tant, aquesta perfecció formal era una manera de treballar seva ja. I quan la vas llegint, te transporta, és el discurs ben travat, és la tècnica aconseguida, representa l'ensorrament de l'antiga Mequinensa. Però, clar, per no caure en aquests punts de nostàlgia i de tristor, trobem unes tècniques com, per exemple, doncs, que ja feia servir en els contes, en el fons,
de ve a dir doncs, que són tots uns mentiders, que el dia que es va ensorrar la primera casa ni feia un vent que s'emportava el món, ni s'havia aturat el rellotge de la vila ni res, que el que eren tots uns falsos. Bé, llegiu-lo, jo no tinc la seva perfecció, no sé explicar-vos-ho, però les tècniques et fan anar recorrent la vila que es va ensorrant i amb tot de flashbacks va remetent-nos fins a la guerra del francès, passant per la primera guerra, per totes les vagues que hi va haver a l'època obrera, per la guerra pública, la guerra civil i la postguerra. És a dir, que fa tot un recorregut i ho va lligant tot, passant des de l'omnisciència del narrador omniscient, però passant d'un pensament a l'altre, d'un personatge a l'altre, que te va transportant i et fa gaudir doncs, d'una lectura molt plaent. Els diàlegs tornaran a ser aquest moment de transportar la llengua parlada, bé, de fer literatura de la llengua parlada. Jo he triat una conversa de cafè també perquè vegem que també és una miqueta recurrent, però és que és un excel·leix, jo trobo, quan fa aquesta literatura de l'oralitat. I en aquest cas és quan... passa la Carlota Torres i com queda plena de pols els parroquians del Cafè del Molls, no en riuen a sac. I li diuen el següent. S'haurà de ficar amb remull per treure's la terrada, digué el Joanet del Pla mentre la senyora provava vanament d'expulsar-se amb l'ajuda de les minyones. Necessitarà una banyera com l'Ebre, precisant nemès i cordes abans d'empassar-se un glopet del cafè. Si s'hi fica, tindrem riada, profetitzà Estanislau Corbera, aixecant la vista d'un solitari del qual no trobava desllorigador. Necessitava el rei de copes, però no li eixia ni en fum de palla. Sotes, cavalls, asos... L'havia fotut el rei de la punyeta. Tan blanca de pols, el seu pare no la coneixerà si baixa del cel al funeral d'aniversari. Del cel! Esclar, cap de soca, on vols que vagin la gent de diners? Quan arriben a la cruïlla, no han de fer altra que fotre la mà a la cartera i llestos. No has sentit mai que pagant Sant Pere canta? No crec que vingui, encara li deu durar la vergonya. Tens raó. Qui ho havia de dir? Segur que va badar. Aquestes coses només ens passen als pelats com nosaltres, mai a un senyoràs com en Jaume Torres. No cal que me'n facis memòria, ho tinc present com si fos ahir, va exclamar en Joanet del Pla. A la tripulació del Verge del Carme ens va costar un bon ensurt l'assumpte. Te'n recordes, Nelson? I aquí ens apunta una vergonya, un fet, que fa vergonyir a la Carlota Torres, que ja ens l'ha anat apuntant abans perquè ella s'ha vestit de dol i li fa molta peresa l'aniversari, que no es resoldrà fins al cap de 7 o 8 pàgines i que ens mantindrà a l'expectativa de què va passar amb aquest funeral. Us el recomano, llegiu-lo, està molt bé. És una miqueta aquesta tècnica de la sorpresa constant, d'anar teixint. I bé, Camí de Sirga doncs, és genial,
La galeria de les estàtues jo la trobo bé. Després d'aquest punt de genialitat, Galeria de les Estàtues és una època més gris que relata i se situa a cavall de Mequinensa i Torrelallova, que representa una Saragossa que Montcada no va acabar de reconèixer mai. Però bé, tampoc no és important. Però com retrata molt l'Espanya de la postguerra i de les institucions eclesiàstiques i militars i de la policia, està amb la perfecció, m'ha dit Montcada, està feta a consciència. Ell explicava que abans de publicar o donar per bona la Galeria de les Estàtues havia esquinçat més de 4.000 fulls. Us imagineu què era això d'escriure sense ordinadors? No ho puc imaginar. Bé, doncs això, que està, la tècnica és acurada, la llengua igualment, perquè ell no... És un explicador d'històries i les vol totes ben lligades i ben travades i perfectes, però el tema potser no... Bé, també us estic dient els meus gustos personals, segurament algú altre també hi ha un intríngulis policíac que també enganxa, i jo aquest estiu tornaré a llegir-la perquè realment ja gairebé no me'n recordava, també es perd la memòria. I parlant de memòria, l'estremida memòria torna a ser una novel·la, bé, és amb la mateixa tècnica de perfecta, però aquí ens trobem amb una Mequinensa d'una altra època. A la Mequinensa, penso que se situa al segle XVIII, ja no em voldria equivocar, però aquí el que relata són uns fets que hi va haver esgarrifosos amb uns bandolers. I tots els recursos que utilitzarà per relatar-ho, perquè no caigui en això, en ser una crònica històrica, el que utilitzarà serà la tècnica d'intercalar també unes cartes d'un informador molt vellet, que encara recorda quan li explicaven aquests fets, i així tallarà amb aquesta explicació més històrica. És un entramat de la bona narració, perquè és tot un teixit d'intrigues i et va deixant pistes com a lector, que vas trobant a què passa i vas reconstruint els fets, és a dir, que està molt ben escrita i realment no té pèrdua i l'haurem de tornar a rellegir també. Jo penso, bé, ho sento perquè a les novel·les tampoc ja no hi ha temps, perquè penso que una conferència massa llarga també és pesada, però tant contes com novel·les, el que comparteixen és una llengua que és d'una perfecció expressiva total, plena de frases fetes, de locucions. De fet, la base de la llengua és la llengua comuna. Utilitza lèxic occidental, però no necessàriament sempre és occidental. Moltes vegades el combina. I el que sí que fa és enriquir-la amb tot de vocabulari del riu i de la navegació, perquè, és clar, és el que es necessita per relatar els fets de Mequinensa o el món de Mequinensa.
no me n'he pogut estar de buscar comparacions, perquè n'hi ha que són molt bones. Per exemple, hi ha per exemple, xerrar més que fetge en brasa, o tenir la llengua més seca que un bancal de secar, o fer com els moricecs, no belluga fins que no és hora foscant, o anar amunt i avall pels carrers com sedàs de fleca, o menjar més que la vora d'un riu, que aquesta sí que la deuen dir allà, perquè nosaltres no en tenim tant de coneixement d'això dels rius. Per tant, sí que incorpora i enriqueix tot el llenguatge amb tot d'expressions que li són pròpies, però també que són fruit de la seva creació i de la seva intel·ligència. I les encasta el discurs, segur que si us hi heu fixat, quan llegia de frases fetes no han sortit un bon grapat, però les encasta el discurs amb una tal intel·ligència lingüística que no el fa carregós, que no el fa artificial, que no el fa embafós, és aquest saber fer. La llengua transcorre d'una manera natural, sense gens d'artifici. I bé, jo crec que xerrades així o jornades així estan molt bé per donar-lo a conèixer, perquè és un autor que no se li ha fet prou justícia. Sí que quan va fer els 25 anys, recordo, del Camí de Sirga, es va fer una creació teatral al Nacional, diria, que posava al teatre algun dels seus contes, però segur que un autor així, si hagués estat en una altra llengua, que fos nacional, hauria estat reconegut internacionalment. I també penso que, encara que no siguem una llengua nacional, nosaltres tampoc no li hem fet prou justícia. Per això, actes així ja està bé que n'organitzeu i que n'aneu fent, perquè trobo que s'ha de conèixer, i sobretot de cara als que som aquí, deures, s'ha de llegir, és que no té pèrdua, comenceu per on vulgueu, tothom té les seves preferències, podeu començar pels contes o llegir contes i novel·les, cadascú sap què li agrada més, tot llibre té el seu moment i el seu lector, però un dels grans homenatges que se li pot fer és llegir l'obra, perquè realment és una obra que hauríem de conèixer tots els que compartim aquesta llengua. Bueno.